No sé en quin moment vaig decidir fer ràdio, però suposo que té a veure que des de ben petita la meva mare sempre m'ha inculcat la proximitat, lo personal i la companyia que et fa la ràdio. Imagino que és això el que va animar-me a fer periodisme i més tard a fer un màster en esports especialitzat en ràdio i tele. Si miro enrere, recordo un dia que estava al nou estadi amb la meva família i vaig veure el Marc Pérez fent peu de camp de la Ciutat de Tarragona a la gespa. I vaig mirar la meva mare i li vaig dir, mama, és que jo vull ser ell. I recordo que ella em va contestar, qui sap, potser algun dia. Per coses de la vida, al final, al cap d'un temps, no gaire, de fet, em va trucar el Quim, el director de la Ciutat de Tarragona, i em va proposar, em va dir que quedava una vacant lliure a l'equip de transmissió i del Nàstic i que si volia ocupar-la. I mira, per coses així, doncs vaig començar a fer el Nàstic, que m'encanta i és la meva passió des de que era petita, i vaig començar a treballar aquí a la ràdio, primer només fent el Nàstic i després me vaig incorporar al complet. I evidentment no puc estar més agraïda perquè al final aquesta ràdio et deixa ser tu, et deixa mostrar-te tal com ets, et deixa equivocar-te i créixer i sobretot aprendre com a periodista, que crec que és el més important quan una persona comença. Així que no puc dir una altra cosa que n'estic superagraïda. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.